Varietats antigues, Sí. perquè són més gustoses, però no són productives. I si el preu ha de ser com aquest tomàquet que no val res, Clar. val més la pena no fer-ne. Ui, Si m'ha Mira. que híbrida fa, per dir alguna cosa, 5 quilos, amb arròs o targeta em surten 2. Un i mig. Un i mig. un i mig, tomàquet rosa, gairebé es pot dir que és un èxit. Per què? Perquè al primer pom n'hi ha 5 o 6 tomàquets, al segon n'hi ha 3, al tercer 2 i el quart cap. Perquè la planta no té prou resistència per alimentar o per fecundar totes les flors de dalt de tot. A mesura que vas traient, que vas collint, treus tomàquet de baix, en queda algun més a dalt. No és resistent la planta a mantenir tota aquella producció. Per això, si el preu hagués de ser el mateix, valdria la pena no fer-ne, perquè és més car.